Aquesta setmana ens hem posat seriosos i hem parlat d'un tema que molts cops és tabú, com és el suïcidi. Com podem ajudar amb tot plegat? Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Les últimes dades de l'Institut Nacional d'Estadística indiquen que el 2018 a la demarcació de Tarragona van morir 57 persones per suïcidi. Una mort silenciosa que es pot evitar i que és molt dolorosa per passar el dol per les persones que queden. De tot plegat en volem parlar avui amb el doctor Antoni Labat, expresident de la Comissió Deontològica del Col·legi de Metges de Tarragona. Molt bon dia. Bon dia. I també amb Guifré Cardona, membre del Col·legi de Psicologia d'aquí de Tarragona. Molt bon dia. Molt bon dia. Podem dir que el suïcidi és un problema de salut pública, Antoni? Doncs sí, absolutament. És un problema de salut pública i de responsabilitat social. Guifré, ho veus així? Igualment, i tant. Per què és un problema de salut pública i responsabilitat social, Guifré? Bé, el suïcidi com a tal planteja un problema que és el que hi ha darrere. Més que ser el problema del propi suïcidi, és com és que estem arribant com a una conclusió, com un sumatori de moltes coses. Potser és rere del propi suïcidi el problema, per posar-hi el focus. Què està passant? Que moltes persones se senten malament com per utilitzar l'opció de fins aquí arribat. Això és públic i és social. Té a veure amb com estem vivint ara i com ens sentim doncs, moltes en altres. Antoni, ho analitzem poc, això que ara comentava el Guifré, el que està passant perquè les persones arribin en aquest punt i parem poca atenció? No sé si és poca o és gens. Perquè, a veure, aquí hi ha dues coses. Una, el que es pot fer des del punt de vista, diríem, no sé, de la sanitat pública, i una altra, el que es pot fer des de l'estructura social. Des de l'estructura pública, jo diria que s'estan fent coses. Una altra cosa és que no és suficient, mai és suficient, però s'estan fent coses. Per exemple, des de que l'Organització Mundial de la Salut va dir que es tenien de fer programes de prevenció de la salut, del suïcidi en concret, doncs s'han posat en marxa programes a nivell de certes comunitats autònomes, encara que no a nivell de l'Estat. A nivell de l'Estat no n'hi ha un programa ni unificat, ni un criteri per tot l'Estat. Però en Catalunya, i en altres comunitats també, però parlem de Catalunya, perquè som a Catalunya, doncs des del 2014 hi ha un programa que justament el Codi Risc de Suïcidi, que està posat en marxa, es va començar a posar en situació pilot a zones de Barcelona, de l'Hospital del Mar i de Parc Taulí, i després s'ha desenvolupat a tota la Catalunya i, per tant, també a les terres nostres de Tarragona, al Camp de Tarragona, també. I aquest funciona relativament bé. I dic relativament bé perquè no es pot dir bastant bé, perquè quan una cosa es diu bastant bé és que has aconseguit l'objectiu, que en aquest cas és que no hi hagués suïcidis, i això no és veritat. Això és des del punt de vista de la sanitat. Però el problema no està en la sanitat. El problema està en la societat. I la societat vol dir tot. Des de govern, partits polítics, sensibilització social, medis de comunicació, periodisme, vol dir conscienciació social, vol dir intervenció a tots els nivells, tant a nivell d'educació, per tant estem parlant d'escoles, estem parlant d'instituts, estem parlant de facultats, estem parlant de docència i estem parlant també de qualsevol lloc, la família, per exemple, i, per què no, l'estructura pròpia social. És a dir, hi ha moltes situacions
que no necessàriament són de malaltia, perquè a vegades hi ha la impressió de que el que es suïcida, bé, si ho aconsegueix o no, que és un malalt mental. I no és veritat. No és veritat perquè hi ha un percentatge alt de persones, un 40%, que no són malalts mentals diagnosticats ni prèviament ni després d'haver fet aquest intent. Què vol dir? Que són situacions extremes en les que el propi aquesta persona doncs es troba sense horitzó, es troba en una situació que no pot controlar, que voldria canviar la seva situació, que no té recursos o no té habilitats o capacitats, i llavors, en funció de tal com estic, més m'estimo morir. Però no és que vulgui morir, voldria una altra sortida, però aquesta sortida no la troba, i en la desesperació pot fer aquest intent. Llavors, clar, pensem que el suïcidi és el doble, el doble que accidents de mort, per exemple. I tothom parla d'un accident cagut, tenim de millorar aquesta qüestió, però del suïcidi no es parla, salvo el mes de setembre, el 10 de setembre, que és el dia del suïcidi, llavors sí, tota la premsa, tot això, notifica coses d'aquest tipus. Anava a preguntar, que parlem de moltes coses, a vegades sembla que costa parlar del suïcidi, i per fer tot el que ara comentaves de prevenció, conscienciació social, que se'n parli a les escoles, als centres educatius, etc., s'ha de parlar del tema, no, Guifré? Bé, justament enllaça amb un assumpte que vam venir a fer aquí a la ràdio fa vora 3 anys, que és que en primícia tenia una primera formació que es donava doncs a tot el professorat d'escoles bressol i instituts públics respecte del suïcidi, no? El vam titular La mort visita Laura en aquell moment, en centres escolars. I és cert que era d'una demanda que ja feia temps que es feia, com deia el doctor, això no és nou, no? Ja fa temps, i no ha tingut el ressò suficient. Em preguntava avui, mentre esperava que entréssim a la conversa tots, què passa, no? Com és que no en parlem suficient i que tot sovint, quan un sanitari doncs, té l'oportunitat de parlar públicament, doncs, no? Que no se'n parla suficient. Bé, passen diverses coses, però em sembla que una de les quals és que és difícil parlar de quan les coses van malament. Tenim cert rebuig tots, potser per una necessitat d'estar, no?, en aquest estat de benestar al qual inclús moltes vegades veiem molts pacients que, bé, jo inclús, no? Perquè no tots volem estar bé, inclús podem arribar-nos a forçar a estar bé, no funciona sempre, i hem de desaprendre moltes coses per poder estar bé, i no ens agrada gens parlar de les coses que van malament. Al cap i a la fi, quan una persona decideix que vol utilitzar el seu dret legítim a escollir si vol seguir viu o no, estem parlant de que alguna cosa a nivell sensitiu fa que aquella persona ho estigui passant malament i aquesta sigui una de les opcions, no? Ah, va, així acaba tot. Tot i que potser no passi conscientment, tot i que potser no es pugui explicar després com a una decisió premeditada, actuació, no? Però en algun moment, no? La persona dona l'ordre aquesta per si mateixa. I llavors potser sí que hi ha una part que estem passant una cortina molt tupida per davant, que és també poder socialitzar respecte a les coses i què fem amb aquesta funció social tan gran que sembla una mica oblidada ara mateix. Suposo que podríem parlar si estem educats per fer això o no. Seria un altre tema que donaria molt de sí, però també un dels problemes és que parlar-ne comporta certa estigmatització, no, doctor? Bueno, la estigmatització diria que existeix, és real, és una mica tabú. Tabú per diverses raons, i culturalment també. O sigui, la persona que abans se suïcidava inclús no podia, parlo històricament, no es podia ser enterrat en un cementiri, entre cometes, catòlic. Tenia de ser fora. El suïcidi, una vegada que s'ha produït, normalment
és un problemón tremendo per la família, perquè és un dol complicat, més complicat que la mort d'una persona que mor de forma natural, diríem. Inclús s'oculta. Moltes vegades al final no es diu que s'ha suïcidat. S'ha mort d'un accident, d'un infart, de forma súbita, de forma no sé què, però no. Perquè hi ha una sensació de culpabilitat de la pròpia família, que la culpabilitat no és que tingui de ser real, però sí que és perquè ha sigut, que hem fet malament perquè hagi passat això, i a vegades hi ha una situació de rebuig, de rechaç, de negació de l'amor, inclús de la persona que s'ha suïcidat, etc etc. Si això passa a nivell de la família, és comprensible que també el propi entorn social doncs també calli. I també, és a dir, que a nivell de divulgació, a nivell periodístic, a nivell de difusió, és un tema que, com és difícil de poder trobar unes solucions ràpides, doncs llavors tampoc es parla. No és un tema agradable, no és un tema que la gent vulgui llegir o vulgui escoltar. Això què vol dir? Que hauria de fer un tipus de pedagogia, si m'apura, que no fora tant parlar del suïcidi, sinó de les situacions que poden arribar a comportar el suïcidi, i no cal parlar de suïcidi, sinó d'ajudar a la societat, als entorns, perquè pugui ser una societat més transparent per a aquestes qüestions, a nivell d'escola, a nivell de societat, a nivell de... però sí que veritablement ara la pròpia societat i la pròpia joventut cada vegada té menys acceptació de la frustració, per exemple, de l'acceptació, de tenir recursos per poder-la sortejar, aquestes limitacions, aquesta frustració, aquest patiment. I fruit de tot això, que es vol aconseguir les coses ràpidament i no es aconsegueixen, doncs llavors un té un enfrontament, no veu sortides col·laterals, i llavors a partir d'ahir es topa, i això, si no ho puc solucionar, doncs ho solucionaré d'una altra manera, que és amb un intent de suïcidi. Uh-huh. Aquest és el problema, jo crec. Uh-huh. Aquesta setmana parlàvem amb el telèfon de l'Esperança, d'aquí de Tarragona, que bueno, treballen a tot arreu, però hem parlat amb el psicòleg que treballa aquí, i ara, fent referència a el que comentava el doctor, de que hem de ser conscients que pot afectar tothom, ens deia precisament això. El que ens parlen les estadístiques és que hi ha més tentatives per part de dones que d'homes, per exemple, o que hi ha més suïcidis consumats per part d'homes que de dones, i que hi ha moltes d'aquestes persones que fan tentatives doncs, que tenen algun problema de salut mental. Però no podem limitar únicament la conducta suïcida a les persones amb un trastorn mental, sinó que és un fenomen que jo diria que qualsevol de nosaltres, en una situació determinada, amb un cúmul de determinades circumstàncies, doncs podem arribar a aquest punt de trencament intern en el qual doncs, perdem les expectatives d'esperança, en les quals doncs, existeix un gran patiment psicològic que se'ns fa insostenible. No estem preparats per poder que algú ens escolti si estem patint d'aquesta manera, Guifré? Bé, preparat. No podria pas negar-t'ho. L'evidència que tinc jo cada dia és que som éssers gregaris i que ens necessitem uns als altres, més que mai en una situació d'aïllament. Així que no crec que sigui un assumpte de preparació, sinó que potser és quelcom que ve de sèrie ja amb l'ADN, en quant a que necessitem moltíssim acompanyament, els mamífers que més el necessitem quan naixem, fins que som una mica autònoms. Però l'assumpte d'estar preparat sí que em porta el parlar de la mort quan ho fem, en aquest cas a través de suïcidi, no? De causar-se la mort a si mateix. I ens passa que tot aquest tabú, tota aquesta culpa o vergonya inclús que el doctor mencionava, doncs ens porta
al cap i a la fi ningú mor mort, no? És a dir, morir és una cosa que fem en vida. Uh-huh. I el suïcidi és la màxima expressió d'aquesta, no? Potser és on és més evident. I ens porta a ficar el focus un altre cop a què estem fent preparats, però sembla que la funció de poder compartir aquestes altres coses que són menys grates, que no són una medalla per haver estat treballant o positar, en tenir recompenses positives a la vida perquè hem aconseguit això o allò altre i portem una vida amable, doncs sembla que està quedant relegat a un espai zero, inclús, a vegades. Llavors, el que constatem que des d'aquest cas la sanitat privada, com la majoria de psicòlegs en aquest país, doncs és que les persones requereixen ajuda i l'estan demanant, la fan servir i realment els canvis són evidents en pràcticament. Llavors, bé, preparats ho estem. La cosa és com utilitzem aquest assumpte que inclús ara és més difícil. Fa pràcticament un any que estem vivint una situació d'incertesa i sabem que la pròpia incertesa genera desconcert, genera aquesta sensació de quan, fins a on i de quina forma. Aquesta situació encara perduda. I sí que és cert que fa que augmenti moltes de les problemàtiques bàsiques que la gent portava i tenia abans un mal de cap, ara té un percal ben gros. Ha augmentat per aquesta incertesa. És molt diferent caminar cap a un lloc incert la primera vegada que anar-hi la segona o inclús tornar. Anem des del no sabem quan tardarem i què passarà, i quan hi hem arribat i ja podem tornar és ja amb el camí, doncs vaig, i això és el segur. El segur ara mateix, tot sovint ens canvien les restriccions, cada tot sovint ens canvien els modus vivendis que portem en general. Com podem treballar aquests sentiments tenint en compte del que ara comentava el doctor, de que cada cop aguantem menys coses, Antoni? A veure, hi ha diverses formes d'abordar. Primer, una cosa és quan una persona ja ha fet un intent de suïcidi, i un altre és abans de fer l'intent de suïcidi. Per què dic això? Perquè una vegada que s'ha fet l'intent de suïcidi, dirien, ja s'ha evidenciat, ja és una persona en concret, i a partir d'aquí pot entrar inclús en un programa, del Codi de Risc de Suïcidi, concretament a Catalunya, i això vol dir que entra en un programa, sempre i qual ell ho accepti, i a partir d'aquí, doncs, té, tant si és un jove d'infantojuvenil, hasta els 18 anys, o bé després en adult, un programa. De tal manera que està programat, està, de que a partir d'aquí se li fa un seguiment al llarg d'un any. Seguiment que vol dir participació en grups terapèutics, teràpia individual, teràpia grupal, una sèrie de qüestions, de veure precisament de què surta d'aquesta situació, parli d'aquestes coses que li passen, com donar-li recursos perquè trobi altres maneres de solucionar que no siguin aquesta, etc. Això és una qüestió que és preventiva, però d'alguna forma, dirien, terapèutica, psicoterapèutica. Però està també abans de que arribi a passar. Abans de que arribi a passar, i tal com deia el que ha parlat abans, el psicòleg que estava el telèfon de l'esperança, de l'esperança, sí, el Sergi, de que criden, per exemple, al telèfon. Però hi ha persones que no criden al telèfon, i això què vol dir? Que no pots anar directament a cada un d'ells perquè no saps quines són encara, però sí que tens d'anar a la societat. És a dir, que la societat prengui consciència de que alguna cosa estem fent malament i que com a conseqüència d'això, entre altres coses, hi ha gent que es suïcida. No tenim de parlar del suïcidi, sinó de les situacions que porten al suïcidi sense que estiguin parlant del suïcidi.
Aquesta és la clau des del punt de vista social i de responsabilitat pública en el sentit més estricte, i aquí sí que entren doncs, tota la societat, instituts, escoles i tal. Per exemple, hi ha, inclús a les escoles, ara si hi ha un nen amb TDAH, doncs se li posa inclús... inclús a vegades més de la compta, deixa-m'ho dir, un diagnòstic, i aquest té de tenir un tracte una mica diferenciat. Si hi ha problemes de bullying, també. Es tenen de... Però aquesta conscienciació a nivell general, a nivell de departaments d'educació i a nivell d'articulació, perquè això sempre és multifactorial, multisectorial, és transversal, en definitiva, que té d'abordar tots els tal, als CAPs d'atenció primària de salut, als centres de salut mental, als psicòlegs, als treballadors socials, etcètera, etcètera, també als sistemes d'educació. I llavors es podria dir que, bueno, que hauria d'haver programes que es tinguessin de tenir en compte aquestes qüestions. Però no és prevenció del suïcidi. Estem dient com tenim d'estructurar les nostres maneres de reaccionar de la joventut perquè no s'arribin a situacions d'aquest tipus. Però això vol dir modificació, a lo millor, de les estructures socials, estructures de comunicació, estructures de formació. És a dir, que l'assumpte és més complex, perquè el suïcidi és com la punta de l'iceberg. És el que veiem, però les conseqüències o les arrels, el que comporta això, no té que veure amb el suïcidi. Hi ha molta gent que pateix per aquestes situacions, que no arriben a suïcidar-se, però són les mateixes situacions que en un percentatge arriba al suïcidi. I en aquest sentit s'estan fent passes endavant, i ja per acabar, que se'ns tira una miqueta el temps a sobre? Jo crec que poc. A nivell, i insisteixo, a nivell de salut pública sí que s'està fent. A salut pública s'està fent. Inclús, com dic, a Catalunya existeix el programa del Codi de Risc de Suïcidi a tota Catalunya, amb la intervenció sobretot de psicòlegs, però també de treballadors socials, d'infermeria, de metges, etc. En aquest sentit, sí. Que es podria fer més? Sí. Però s'està fent. Però abordar altres aspectes com pot ser arribar més en profunditat a la als mèdics de comunicació, a la societat en general, a l'ensenyament, crec que falta molt de recorregut. Guifré, tu també creus que falta recorregut a la sanitat pública, però també a tot l'altre? Sí, bé, Marina, és així, d'alguna forma és així. Tenim uns detonants que quan hi ha passat un intent, no, coneixem molt bé de quina forma doncs, podem intervenir, què és el que pot ser útil, què no. Evidentment, sempre quan la persona vulgui prendre responsabilitat de la seva vida, que és una mica més que respirar. La decisió última és d'un mateix, però vaja, necessitem la col·laboració seva també per poder ser funcionals en quant a algun tipus de tractament. I des d'aquesta banda sí que obtenim... Què passa? Sabem que la família, els coneguts i totes les persones estimades d'algú que se suïcida després tenen el risc de ser ells mateixos, donat que ho han viscut, donat que han estat a prop, han viscut un exemple proper i tenen una idea i constaten que això és possible. Molta gent no ha viscut ningú a prop. Llavors, un cop ja ha passat, a posteriori tenim eines i podem intentar fer coses i se n'han de fer moltes més. Està tot d'alguna forma com... El problema el tenim és amb anterioritat, no? Què està passant amb el nostre llindar de sensibilitat, que és, pot ser tan baix ara mateix, que vivim tan ràpid que sembla que no ens donem compte de que hi ha persones que estan suficientment malament com perquè un dia que el suïcidi és una opció. I potser aquí sí que està l'assumpte més social entre tots. I aquí és on entren tots els factors que ara començàvem, que mencionàvem, no? És a dir, que quina pudor, quin espant sentim quan alguna cosa així passa a prop i es vol amagar i no es parla. Però realment després, quan parles amb les persones i parlo amb el meu entorn ara mateix, com el que solia ser fa un any enrere,
quan els dius que treballes també com a psicòleg d'emergència. Què passa? Des de la curiositat sana de voler entendre com és que està passant tot això. I crec que és que hi ha una necessitat d'informació, que des dels mitjans també hi ha certa responsabilitat de poder descobrir. Doncs agafarem aquesta responsabilitat amb la mesura que el puguem i també a veure si algun dia podem parlar àmpliament de què està passant a la societat, que crec que les coses que heu comentat són molt interessants. Moltes gràcies als dos per atendre'ns aquest matí. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Marina.